Jo crec que el que m'ha robat la pandèmia ha estat temps per estar amb les meves amigues o poder anar a Màlaga a veure la meva altra part de la família. En invierno siempre voy a ver a mi familia, a Málaga, a Granada. Y claro, a mí lo que me ha quitado es poder ir a verlos, que aunque sea 5 días, 2 días, un día, eso es súper importante. Y ya no solo a mí, sino quitárselo a mis hijos. Tu on vols anar? A Málaga. I tens moltes ganes de veure a Màlaga? Qui tens moltes ganes de veure? Abuelo y abuela. Hacen videollamadas, se ven, sí que están en contacto, pero claro, al final falta ese beso, ese abrazo y claro, eso lo tiene uno dentro. Que no podem estar en contacte amb les persones estimades, amb amics, amb familiars, tot això t'ho lleva. Però bueno, jo crec que tot això també m'ha dut coses bones. He passat temps amb el meu germà. Ha estat una altra manera de poder-lo veure créixer perquè també si haguéssim estat sense restriccions i això, pues, no hagués estat tant de temps a casa i pues, ara l'he vist des que ha començat a caminar, a parlar i l'he vist créixer i ha estat pues, molt bonic. Pues que la niña, por ejemplo, ha aprendido ha aprovechado el tiempo que le han quitado para salir para, por ejemplo, aprender a cocinar, que a la larga le va a servir, porque el día que salga afuera dice, ole, ja tienes esto ganado, sabes que va a estar bien. Trobes temps per fer coses que abans quizà no hagueres trobat. Feies una altra cosa i ja està, i ho suplantaves amb allò. Però ara tenint més temps pots treure coses més profitoses. Pots anar a fer una passejada pel bosc, tenir temps per anar en bicicleta, en sus boixos. Y bueno, y el peque sabes que puede salir aquí tranquilamente ahora y que está muchísimo más seguro que en una ciudad, entonces es una tranquilidad absoluta. Aquí eso está genial y disfrutas cada momento que puedas estar fuera, las puestas de sol, todo, todo.